que hace años no hago presentación. Doncs quan vulguis, Lynn, ja pots començar. Hola, em dic Lynn i tinc 37 anys i soc comptable. Soc d'Irlanda del Nord, però visc a Barcelona i faig primer de català perquè el meu marit és català i també perquè m'encanten els idiomes. Vaig néixer el 15 de desembre de 1974 en un poble que es diu Carrickfergus. I on és Carrickfergus? Irlanda del Nord és part del Regne Unit i és al nord d'Europa. I el meu poble, Carrickfergus, és a la costa nord-est i és molt a prop de Belfast, la capital d'Irlanda del Nord. I al meu país s'hi parla anglès. I com és el meu poble? Carrickfergus, o Carrick, és un poble bastant gran i té uns 27.000 habitants. També és tranquil i maco i té, com a tot Irlanda, un paisatge molt verd. Hi ha molts parcs i també a prop de casa dels meus pares hi ha aquesta cascada preciosa. Sí que és maca, I a més, Carrick és un dels pobles més antics d'Irlanda del Nord i té dos monuments importants del segle XII. Hi ha un castell que es diu Carrickfergus Castle i on hi viu un fantasma que es diu Buttercup. I també té una església que es diu St. Nicholas's Church. I com el meu poble és molt a prop de la mar, també té un port bastant modern i té platges. Però, per desgràcia, en Irlanda del Nord no hi fa molta calor. Són per mirar, A l'hivern hi fa molt fred i a vegades neva. I també plou bastant tot l'any, però a l'estiu pot ser que hi fa bon temps. I quasi tots els menjars típics d'Irlanda tenen patates o pa. I un plat típic és l'estofat irlandès, que té patates, pastanagues, cebes i carn de xai. Però a la meva província es diu estofat de l'Ulster i porta bo, no porta xai. I és un plat que enyoro molt. I ara explico una mica la meva història. Quan era petita era rossa, prima i una mica tímida. I vivia al camp a prop de Carrickfergus en una casa gran amb jardí. Era molt tranquil i m'agradava perquè hi havia molt espai i teníem gossos, gats i un cavall. Hi ha alguns canvis importants a la meva vida. Són, per exemple, el 2003 vaig anar a la boda de la meva amiga a Belfast i vaig conèixer el meu marit. Mira. Però jo vivia a França i ell a Barcelona. Després, el juliol 2004, vam anar a les festes de Sant Fermí a Pamplona. I al cap d'un any, que no va ser gaire fàcil, vaig decidir venir a viure a Barcelona. I el 27 de maig de 2007 ens vam casar i ja fa 7 anys que visc aquí i m'agrada molt. I això és tot. Moltes gràcies, Lynn. Molt bé.